La tecnologia alternativa s'ha apoderat del casinet d'Hostafrancs amb el Mobile Social Congress, un espai de reflexió sobre diferents àmbits de la indústria electrònica. El tema dels drets laborals, a les fàbriques, a les plantes de producció dels grans fabricants per contracte, de les grans marques d'electrònica, del tema dels abocadors de ferralla electrònica, especialment a Ghana, causats per l'obsolescència programada, i promourem alternatives com les xarxes obertes, el programari lliure. Tots aquests temes s'han abordat a través de diferents xerrades i taules rodones. Els assistents al Congrés també hi han trobat una fira d'entitats que promouen tecnologies alternatives a les habituals i dos tallers, l'un per instal·lar programari lliure a l'ordinador i l'altre per aprendre a reparar aparells avariats. El connector de carga se rompe y solo por esto a veces el equipo va a la basura. Solo por esto, porque o no se desarma o no lo quieren desarmar o simplemente el costo de la mano de obra es muy caro y esto puede ir a la basura, pero ahora tenemos nueva vida del aparato. Programari lliure és aquell programari que respecta la llibertat de l'usuari. Es pot copiar tantes voltes com vulguis, que tu pots modificar-lo. Si saps com fer-ho, tu pots modificar el programari lliure i el privatiu normalment no. En definitiva, un congrés del mòbil alternatiu basat en un model social, cooperatiu i solidari respecte a l'ús de les tecnologies.